que la problemàtica de les pensions és important i cal parlar precisament ara que estem en eleccions, i per això vam pensar des de Pensions Dignes que el millor era fer una taula redona perquè tots els partits ens digueren els seus programes respecte de les pensions i què pensaven fer, per a després, evidentment, saber si es porta a terme totes les promeses que ja sabem que sovint no es complixen. He d'agrair també a tots els representants de tots els partits perquè han vingut tots i totes, i també a la moderadora, que és Pepa Úbeda, periodista, entre altres coses, de moltes coses, que és qui va dur totes les intervencions dels diferents partits. També a l'Ajuntament per haver-nos cedit la Casa de la Cultura. Moltes gràcies i espero que les coses a partir d'avui, demà, ja sapiguem a qui podem votar o a qui no hem de votar. Gràcies. En primer lloc, agrair al col·lectiu Pensem Pensions de Sueca que hagin decidit caure en les meues mans. Passe immediatament a presentar a les persones. La presentació serà en funció dels noms tal com apareixen en la llista que se'n va facilitar. En primer lloc, Héctor Illueca, llicenciat en Dret per la Universitat de València i doctor en Dret per aquesta mateixa universitat. És inspector de Treball i Seguretat Social i professor de la Universitat de València. Ha estat àrbitre en matèria d'eleccions sindicals durant els anys 2005 al 2009 i ha impartit nombrosos cursos i seminaris sobre diferents matèries vinculades a l'àmbit dels drets socials i les polítiques públiques. Ha col·laborat en nombrosos articles i publicacions sobre temes de la seva especialitat, apareguts en obres col·lectives i revistes científiques, entre els quals destaquen els seus estudis sobre el treball garantit, el dret de vaga i l'actuació de la Inspecció de Treball en matèria de contractació temporal. En la present legislatura ha assessorat el grup parlamentari d'Unidos Podemos, en Comú Podem, en Marea, en l'elaboració de diversos textos legislatius en matèria de pensions, igualtat salarial i lluita contra la precarietat laboral. Entre altres publicacions, és coautor del llibre El huracán neoliberal, una reforma laboral contra el trabajo, Sequitur 2012, que estudia críticament els canvis percebuts en la configuració del dret del treball i de la seguretat social des de molts moviments socials amb els quals ha col·laborat estretament i habitual, de manera especialment intensa amb col·lectius de majors i pensionistes, com els iaioflautes o la Coordinadora Estatal per la Defensa del Sistema Públic de Pensions, aportant una visió alternativa sobre la sostenibilitat d'un sistema públic de pensions dels quals és un dels més sòlids i reconeguts defensors. Recentment ha publicat amb Manuel Monereo el llibre España, un proyecto de liberación, el viejo topo 2017, que defensa un procés constituent que unesca en un mateix pla la qüestió social i la nacional, propiciant una nova síntesi política que responga a les expectatives i necessitats de les grans majories socials. Passem a Elena Ferrando Calatayud, per Compromís, secretària autonòmica de Serveis Socials i Autonomia Personal de la Generalitat Valenciana, diplomada en Treball Social per la Universitat d'Alacant, formació en intervenció comunitària, mediació intercultural i resolució de conflictes. Àmplia experiència en l'àmbit social, tant com treballadora social i com a coordinadora d'entitats socials, ponent en matèries relacionades amb la no discriminació, la inclusió, el gènere i les minories ètniques. Ha sigut directora general d'Inclusió Social de la Generalitat Valenciana, experta en població gitana, migració, igualtat de tracte i gestió de la diversitat. La tercera persona que apareix en el llistat és Ricardo Sixto Iglesias, per Esquerra Unida del País Valencià. Va néixer a Burjassot el 7 de gener del 1967, llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de València, membre del Consell Polític Nacional d'Esquerra Unida del País Valencià. Va ser regidor del seu municipi, Burjassot, i diputat provincial de València. Va ser diputat per Esquerra Unida del País Valencià en la 10ª legislatura i membre del grup parlamentari La Izquierda Plural i ara en la 12ª d'Unidos Podemos. El 2012 participà en la tercera flotilla de la Llibertat amb l'Estellers que pretenia trencar el bloqueig a la Franja de Gaza, interceptada en aigües internacionals per la Marina d'Israel. Vocal suplent de la Diputació Permanent.
En aquesta legislatura he estat vocal de la Comissió Constitucional, de la Comissió de Justícia, vocal de la Comissió d'Interior, de la Comissió de Ciència, Innovació i Universitats i president de la Comissió d'Indústria, Comerç i Turisme, anteriorment d'Indústria, Energia i Turisme. Concha Andrés Sánchez, diputada de les Corts Valencianes, funcionària de la Generalitat Valenciana, llicenciada en Farmàcia. Jaume Ferrà i Pellicer, d'Esquerra Unida del País Valencià. No tinc dades. Esquerra Republicana del País Valencià. No tinc dades. Bueno, pues present, jo mateix soc advocat laboralista, he estat secretari d'Acció Sindical del Sindicat d'Hostaleria i Comerç de la UGT i en l'actualitat, bueno, a més, he participat en les activitats pròpies del món del treball, defensant habitualment treballadors i persones pensionistes davant la jurisdicció social. I aquesta és l'experiència que em toca normalment dia a dia xafant els juzgats i tribunals i l'Institut Nacional de la Seguretat Social. Molt bé, doncs gràcies. Salvador Campillo, grup independent. Sí, és que comentant que comentaves els partits que hem de al costat de nom. Sí, ja ho he dit. Sí, clar, i han alçat la mà. Sí, han alçat la mà. He dit Héctor Illueca per Podemos, després he dit Elena Ferrando per Compromís, després he dit Ricardo Sixto per Esquerra Unida del País Valencià, Concha Andrés per PSPV, PSOE, i Jaume Ferrà, que m'he equivocat, lapsus lingüe. Esquerra Republicana del País Valencià, lapsus lingüe. Salvador Campillo, del grup independent Sueca, Perelló, Mareny. Qui és? Sí. Estudis Batxillerat Superior i Preu, professional, ocupacions diverses, Ribera Salut del 1999 fins al 2001, celador i president del comitè d'empreses de l'Hospital de la Ribera. Com a polític, alcalde de Sueca en l'anterior legislatura i en l'actual és primer tinent d'alcalde i regidor d'Agricultura, Consell Agrari, Relacions Comunitat de Regants, Unitat de Prevenció Comunitari i Sanitat. I finalment, José Luis Liberasós, pel PP, naix l'11 de març del 1968, és llicenciat en Dret per la Universitat de València, advocat de professió, regidor pel PP de l'Ajuntament de Sueca durant les legislatures 2001, 2011, 2011, 2015, portaveu del PP de l'Ajuntament de Sueca a la legislatura 2015-2019, candidat a l'alcaldia de Sueca per PP. I finalment, Asunción Sánchez per Ciudadanos, Soc jo. que és llicenciada en Ciències de la Informació. Sí, és que m'ho van dir el dilluns i per això jo no aparec en els cartells. Soc llicenciada en Ciències de la Informació. He estat treballant fins el mes passat en el Ciudadanos i ara soc candidata a les Corts Valencianes, per el grup Ciudadanos. Molt bé. Ara faré el comentari que se m'ha dit. És primer la presentació que cadascú dels representants pel seu partit, si vol tornar a repetir el partit, perquè com en sou tants, per si algú no ho recorda, en 5 minuts, per favor, perquè després faré una llista de preguntes que venen de la plataforma i després seran respostes breus. I després hi haurà una sèrie de respostes a preguntes que s'han elaborat per les persones que han volgut a l'entrada. Qui vol començar? Per exemple, fem en aquest ordre. Héctor Illueca per Podemos, Unidas Podemos. Perquè com ara no vas a parlar... Bé, primer de tot, bona tarda a tot el món. El micro que no sé si o així. Sí, estava dient que bona tarda a tot el món. Moltes gràcies als organitzadors per haver-me convidat i també a tots vostès per l'interès en la matèria tan important que discutim avui. Jo plantejaria dues qüestions fonamentals en relació a la problemàtica de les pensions que tenen a veure amb el qüestionari que ens ha remès la coordinadora de pensionistes. La nostra posició és contrària. Des del punt de vista d'Unidas Podemos som contraris a les dues reformes en matèria de pensions que s'han fet, la de 2011 que va practicar el Partit Socialista i la de 2013 que va practicar el Partit Popular. Som contraris a la de 2011 perquè entenem que elevar l'edat de jubilació de 65 a 67 anys és una profunda injustícia. En primer lloc, per a les persones que van a ser majorment afectades, que són la gent jove que patirà aquesta mesura que va implantant-se progressivament
a partir del moment en el que estiga definitivament implantada l'any 2027, i en segon lloc perquè és una mesura, podríem dir, classista, en el sentit de que elevar l'edat de jubilació per tothom igual significa que s'hauran de jubilar més tard, igual, què sé jo, una persona de la construcció o una persona de la neteja, que un professor de la universitat, i entenem que això va en perjudici dels nivells de renda més baixos i dels treballs més durs, de les persones que pateixen les condicions de vida i de treball més dures. Estem en contra també d'aquesta reforma perquè ja va introduir l'anomenat factor d'estabilitat, que és una cosa ben senzilla d'entendre que tots vostès comprendran quan ho diga. És bàsicament allò de que a mesura que va creixent l'esperança de vida t'abaixen la pensió. És a dir, que el que hauria de ser un èxit col·lectiu del nostre poble, el que hauria de ser una dada de la que podríem estar orgullosos, com és el fet de que va creixent l'esperança de vida i el desenvolupament del nostre poble, l'acaben convertint en un problema per a les persones. Estem en contra d'aquesta reforma per això, i estem en contra de la reforma de l'any 2013 perquè el que suposa és eliminar l'IPC com a factor de referència per actualitzar les pensions, trencar definitivament els pactes de Toledo, que precisament el que suposaven era garantir el poder adquisitiu dels pensionistes, és a dir, que la teua pensió no baixava, tu et jubilaves amb un poder adquisitiu X de 1.000 euros, per exemple, de 700, de 1.200, i aquest poder adquisitiu te'l mantenien durant tota la teua vida com a jubilat. Això s'ha acabat des de la reforma, ja sabeu que aquest any ho han suspès perquè venien eleccions, però la reforma continua en vigor i implicarà un empobriment violent dels pensionistes que cada any aniran perdent poder adquisitiu. Allò del 0,25, tothom ho coneix, és l'element central de la reforma de l'any 2013. Estem en contra d'aquestes dues reformes perquè col·loquen en una situació molt complicada als pensionistes i laminen els mandats constitucionals de l'article 41 i de l'article 50 de la Constitució, que garanteixen pensions públiques i periòdicament actualitzades i suficients per a tota la ciutadania en l'última fase del cicle vital. I coincidim també amb el plantejament que es fa des del qüestionari en allò que fa referència a les alternatives. Molt ràpidament, perquè només tinc 5 minuts. Quan ja me toqui m'avises. No m'importa en absolut perquè si no me disparo. Sí, és així. Ho tinc anotat. Val. Gràcies. Llavors, volia dir també des del punt de vista de les alternatives la nostra coincidència. És fonamental incrementar els ingressos del sistema de seguretat social, lluitar contra el frau. Jo soc inspector de Treball i Seguretat Social. És molt important prendre consciència de quines són les principals borses de frau a la Seguretat Social i actuar en conseqüència. La més important, el treball a temps parcial, allò de que te cotitzen 2 hores i ne treballes 8, 10 o les que siguen, que patix la nostra joventut. Fa tristor veure que el govern no ha tingut la valentia d'implantar un registre horari en condicions, no el que han fet, que queda en mans de l'empresari, sinó un registre horari que garantisca que es van a cotitzar les hores que efectivament treballen, en l'impacte recaudatori que això té sobre la seguretat social, eliminar les bonificacions, etc. En definitiva, incrementar els recursos del sistema. I en segon lloc, fonamental, és molt important que vostès entenguen que s'ha d'obrir el finançament de les pensions a la política fiscal, als impostos. Passa en molts altres països d'Europa i ha de passar també aquí. Seguir mantenint que les pensions només s'han de finançar amb les cotitzacions dels empresaris i treballadors en actius posa en risc el sistema de pensions i fa que hagin aparegut tensions serioses en el sistema de seguretat social des del punt de vista financer. Ja podríem discutir des d'un punt de vista tècnic si cal un impost específic. Nosaltres plantegem una reforma fiscal progressiva al nostre programa, un impost a la banca, incrementar en determinats casos l'impost de societats. Podríem discutir si un impost específic o de la imposició general, però és fonamental obrir el finançament de les pensions a la política fiscal, als impostos. L'Estat ha de donar-li suport al dret dels pensionistes amb tot el seu poder recaudatori. És un mandat constitucional. L'article 50 de la Constitució el que diu és que se garanteixen pensions dignes, suficients i actualitzades. I això vol dir que vostè, Estat, ha de cercar els recursos allà on estan els recursos, ha d'anar a les butxaques on estan els diners i ha de garantir el dret constitucional als pensionistes. L'any 78 el poble espanyol va adoptar una decisió, abolir la misèria, abolir la incertesa, abolir la inseguretat en l'última fase del cicle vital. El que ha de fer ara el govern, el que han de fer els poders públics, és complir el mandat constitucional. Ahí estem nosaltres. Moltes gràcies.
següent persona que intervindrà és Elena Ferrando Calatayud per Compromís. 5 minuts. Pues, ens sentiu? Sí? Nosaltres també en això som constitucionalistes, efectivament, i pensem que l'article 50 es té que seguir complint, perquè pensem que les persones tenen dret a viure una vida digna i sobretot en l'última etapa. Que més coses, d'alguna manera, per a intentar deixar les coses molt clares. Com ens hem trobat i en quin moment estem? Pensem que haguem de tornar al Pacte de Toledo perquè la meitat ara mateixa de les pensions estan per debaix del salari mínim. I això, les persones així no poden viure. En base a això, tenim que fer moltes altres coses. De fet, un poc, perquè jo sempre parlo molt de diagnòstic, per a mi és important, se pot dir clarament que s'ha erosionat la qualitat de vida i la capacitat adquisitiva de les pensions. I a més tenim un greu problema, i és que hem tirat mà a l'auge de les pensions, que és el fons de reserva social. I això vol dir que estem en una situació realment complexa. En el 2011 hi havia 66.000 milions, i ara mateix en el 2017 n'hi ha 8.000. O sigui que ja l'hem buidat moltíssim. I això vol dir que, evidentment, tenim que fer moltes coses. A més, una de les coses que diuen és perquè en som més, l'esperança de vida. I que hi ha moltes més persones majors. Però en realitat, fins al 2050 no se va produir aquest colp de que n'hi hagi tanta gent. O sigui, podem treballar per a que això no passi. Què coses nosaltres pensem que s'han de derogar? Evidentment, també, com el meu company, les dues reformes de l'11 i del 15, Compromís pensa que no poden seguir, i també pensem que es deu de llevar i eliminar el factor de sostenibilitat. No estem d'acord. Perquè aquest factor de sostenibilitat el que fa és coincidir en l'esperança de vida. Llavors, això no pot ser, això no és un dret constitucional. Si depèn d'una altra cosa, ja no és un dret subjectiu de la persona. També pensem que es deu d'eliminar l'índex de revalorització de les pensions i tornar a vincular-lo a la variació de l'IPC. Això de més ho portem en programa, està clarament, pensem que té que estar a la variació de l'IPC com a mínim. I després, evidentment, que no se torni a tocar el fons de pensions. L'auge de les pensions no es pot tornar a tocar. El que tenim que fer és tornar a anar omplint-lo. I efectivament això només ho podem fer de dues maneres. Mitjançant els impostos i mitjançant el mercat laboral. Mitjançant el mercat laboral n'hi ha moltes formes, però evidentment tindre un mercat laboral en les reformes que s'han fet que empitjora molt les condicions, l'únic que fa és que nosaltres cobrem menys perquè tu cobres menys i cotitzes menys, treballem menys gent, en la qual no hi ha, entonces és quan no n'hi ha diners. Voldria fer i dir especialment el tema de la bretxa de les dones. Les dones són especialment les persones que cobren menys pensions i que a més cobren també menys salari. Jo crec que això és molt important. No es poden tindre unes pensions dignes si la gent cobra sous de misèria. Estem totalment en contra de privatitzar les pensions. Pensem que es deu de combatre, a més, i pensem que hi ha moltes altres maneres en tot el tema demogràfic, com pot ser fomentar la natalitat. Sabeu que Marçà, per exemple, ha començat el tema de les... Perquè així, quan parlem de pensions, tenim que parlar de moltes més coses. I com, per exemple, està el tema de les escoletes públiques, està el tema d'una bona política d'immigració i de refugiats, pensem que és precisa, i també pensem que deuen de tornar tota la joventut que se n'ha anat a Europa i que deuen de tornar així a treballar. Tot això només se pot fer amb una reforma laboral on les persones cobren sous dignes. A més, efectivament, també tindrem que pagar més impostos. Nosaltres som una Compromís és molt d'esquerres i té molt clar que l'estat de benestar només podem mantenir si paguem més impostos. I pensem que dir-lo de més no toca, perquè no és real. I pensem que si fa falta en els pressupostos generals de l'estat es deu d'introduir un impost directe per a que se puga pagar les pensions. A més d'introduir nous pensions, com puga ser les transaccions financeres o per què no a la banca. No entenem per què no se poden gravar les transaccions financeres. Però encara vos podríem dir més. Per què els impostos als treballadors arriben a un 13 i a les empreses se paga menys?
no estem d'acord amb això. No estem d'acord que un treballador individual pagui menys impostos que una empresa. Però encara n'hi ha més. A nivell europeu encara podria interessar... Ja ha passat 5 minuts. Bueno, seguirem. La tercera persona que tinc al llistat és Ricardo Sixto Iglesias, d'Esquerra Unida pel País Valencià. Pues bona vesprada. Lo primer, donar les gràcies per convidar a Esquerra Unida del País Valencià i res. La nostra posició jo crec que és sobradament coneguda per tothom. Nosaltres defensem el sistema públic de pensions, un sistema públic com l'existent en el qual les generacions actuals que treballen paguen les pensions de la gent que està jubilada. No ens agraden els sistemes privats, no ens agraden els sistemes de capitalització, no ens agraden els invents que es defensen altres partits polítics. Nosaltres defensem el sistema públic de pensions. Esquerra Unida històricament s'ha posicionat sempre en contra de les reformes que s'han fet del sistema públic de pensions que han anat posant cada vegada més complicat, elevant els anys de cotització, retrasant l'edat de jubilació, o l'última del Partit Popular, com ja s'ha dit, que va trencar el consens del Pacte de Toledo i que va fer que les pensions que durant molts anys s'actualitzaven en funció de l'IPC, a partir d'un determinat moment, en el moment de la crisi, començaren a actualitzar-se en el 0,25 que suposa una pèrdua de poder adquisitiu any rere any, perquè l'IPC, per molt que la política vulgui fer una contenció de la inflació, però la inflació existeix i està per damunt de l'índex de revalorització de les pensions. Nosaltres sempre s'hem situat en contra d'aquestes reformes, les ha fet el Partit Socialista, les ha fet el Partit Popular, s'han situat moltes vegades al costat dels sindicats, hem fet vagues generals, de vegades inclús hem situat més enllà de la posició que tenien els sindicats, perquè els sindicats han signat pactes amb governs del Partit Socialista per reformes de les pensions que nosaltres no compartíem i tampoc volguérem fer en aquell moment una guerra amb la posició sindical. Els sindicats negocien el que poden, el que entenen que tenen que negociar, però nosaltres políticament sempre hem estat defensant el manteniment dels drets originals, el que no s'incrementaren necessàriament els anys de cotització, el que no es retrasara l'edat de jubilació, com s'està retrasant encara, i el que se mantinguera el poder adquisitiu de les pensions. Front a això, n'hi ha alguns, i ho diran, suposo que després, que diuen que hi ha moltes tensions, que hi ha problemes de recaptació, que el sistema és insostenible, que no se pot sostindre en el temps, que vindran generacions noves que se les tindrà que pagar i tal. Bueno, n'hi ha recursos i formes. La veritat és que nosaltres pensem, junt amb les centrals sindicals que han presentat en els últims mesos a la Comissió de Seguiment del Pacte de Toledo al Congrés dels Diputats una bateria de mesures per a millorar la recaptació de la Seguretat Social. No sols millorar la recaptació en el tema, per exemple, que s'ha comentat de la lluita contra el frau en la cotització de la Seguretat Social, sinó, per exemple, elevant el tope màxim per a cotitzar, elevant puntualment les cotitzacions, llevant de la caixa de despesa de la Seguretat Social les despeses de gestió de les pròpies pensions, és a dir, hi ha formes de disminuir la despesa que cau sobre els ingressos de la Seguretat Social i incrementar els ingressos de la Seguretat Social. Per exemple, llevant una part d'aquestes bonificacions que s'atorguen de forma molt poc efectiva per a generar empleo a les quotes empresarials, és a dir, n'hi ha mitjans. I l'última de totes aquestes és el pagar des dels impostos, els impostos que paguem entre tots i que paga el conjunt de la societat puguen auxiliar en la balança de pagament d'això. També s'ha comentat el tema de la vidriola de les pensions, que s'ha esgotat. Les últimes dades que s'han publicat la deixen pràcticament en 5.000 milions d'euros, des dels més de 65.000 milions d'euros que va tindre en el seu moment màxim. Això ha descapitalitzat aquest fons, que era el fons de maniobra per a poder pagar les pensions en un determinat moment, i fa que en els últims 2 anys en el pressupost general de l'Estat s'hagin tingut que posar partides per a que l'Estat li preste diners a la Seguretat Social per acabar pagant les pensions. Inclús enguany, en el pressupost que no s'ha aprovat finalment, i per això el president del govern va dissoldre les cambres i estem en una campanya electoral, contemplava una despesa de vora 150.000 milions d'euros per enguany
per a la seguretat social. I malgrat tot això, i malgrat tota la despesa, encara estem per baix dels percentatges de PIB que dediquem en Espanya al que dediquen altres països per a pagar les pensions. És a dir, tenim marge, tenim formes suficients per a que els futurs governs puguen garantir aquestes pensions, puguen garantir-les i a més incrementar-les i millorar-les. Perquè, com tu has dit molt bé, la immensa majoria de les pensions, encara que la pensió mitjana està en 960 euros, crec que és, però la immensa majoria de les pensions que s'estan pagant estan per baix del salari mínim interprofessional i això és una cosa que cal millorar. La següent persona es Concha Andrés Sánchez pel PSPB-PSOE. Gracias. Bien. Muchas gracias también por esta invitación a esta mesa redonda. Yo quisiera decir que soy portavoz de Política Social en mi partido en las Cortes Valencianas. He sido alcaldesa de Moncada durante unos cuantos años y soy miembro también de la Ejecutiva, la responsable del área de Justicia Social. Creo que no se me oye. ¿Ahora sí? Sí. Con esto quiero decir que para nosotros las pensiones, para el Partido Socialista, forma parte de lo que es el estado de bienestar social. Son una pata más del estado de bienestar social. En los pocos meses de gobierno del Partido Socialista de Pedro Sánchez ya se ha demostrado cuál es la tendencia. Por una parte, la protección del sistema público de pensiones, no nos salimos de ahí, no estamos tampoco de acuerdo con ningún tipo de negociación que implique la combinación con sistemas privados, al contrario, apostamos como un derecho constitucional el derecho a unas pensiones dignas dentro de lo que es el sistema público. También estamos de acuerdo con modificar las reformas que se realizaron en el año 2011 y 2013 porque las circunstancias políticas eran otras. Apostamos también por la eliminación del factor de sostenibilidad. También pensamos que hay que hacer una limpieza de aquellos gastos que van a lo que es la partida de la seguridad social para que los ciudadanos y las ciudadanas sepan exactamente qué es lo que cuestan. Por ejemplo, en este momento o hasta este momento se estaban pagando con cargo a la seguridad social aquellos planes especiales de potenciación del empleo o de tarifa plana, que hemos oído en algunas ocasiones, que se hacía para potenciar la apertura de negocios por parte de los autónomos. Para nosotros es fundamental, por supuesto también, lo que es blindar ese fondo de pensiones que cuando lo echó el presidente socialista, Jordi Rodríguez Zapatero, tenía 66.000 millones de euros y cuando ha llegado el nuevo presidente en realidad ya estaba a cero, porque quedaban 8.000 millones, pero se había pedido un préstamo por 10.000, con lo cual estábamos en negativo. Por lo tanto, es necesario blindar ese fondo de pensiones porque es la seguridad de las pensiones del presente y del futuro, pero también, y como ocurre en otros países de la Unión Europea, si es necesario realizar aportaciones con cargo a los presupuestos del Estado, se tendrán que realizar. Como ha dicho alguna de las personas que me han precedido, efectivamente nosotros en pensiones estamos gastando aproximadamente un 13% de nuestro PIB, pero hay otros países cercanos, como puede ser Italia, como puede ser Francia, que están a niveles del 14 y del 15, y por lo tanto ellos mantienen ese sistema público de pensiones, luego nosotros también tenemos que ser capaces. Evidentemente, para eso también es importante que funcionen nuestros planes de empleo y que se redoblen los esfuerzos para conseguir que haya más trabajadores, porque la cotización de los trabajadores es una parte muy importante para financiar las pensiones de las personas mayores. Por eso, una de las medidas también importantes que se han adoptado en estos últimos meses ha sido la subida del salario mínimo interprofesional, para sacar a miles de trabajadores de la pobreza y para garantizar que sigan también con unas cotizaciones que evidentemente también llegan. O la última medida que se adoptó en uno de los últimos decretos ley, como es reconocer de nuevo la seguridad social a cargo del Estado para todas las mujeres. Y digo mujeres porque el 95% son mujeres cuidadoras de personas en estado de dependencia. Aquí en la Comunidad Valenciana yo pienso que ha llegado también una medida muy importante. Se aprobó la Renta Valenciana de Inclusión como un instrumento muy importante para combatir la pobreza, que teníamos unos niveles muy importantes de personas que no llegaban a final de mes. Y este año, a final de mes, se pondrá en marcha la Renta Valenciana de Inclusión complementaria para aquellos mayores que no lleguen a esa pensión mínima que permita llevar una vida digna. Es decir, queremos redistribuir la riqueza. Los impuestos que pagamos todos los valencianos y las valencianas también deben de colaborar para que las personas mayores puedan llevar una vida digna, ya que durante muchos años de crisis han soportado y han ayudado a sus familias a salir de situaciones lamentables en algunos casos porque se habían quedado sin trabajo y sin ningún tipo de recursos. Por lo tanto, un país con trabajadores, con unos salarios dignos y con una estabilidad laboral
y un país con unos mayores, con unas pensiones dignas que les permita tener una vida en condiciones, apoyados con otros elementos del estado de bienestar social, que como sabéis para nosotros es fundamental, como es el fomento de la autonomía personal, que es vital, para que las personas puedan permanecer en su entorno el máximo de tiempo posible, que decidan cómo y con quién quieren envejecer y, por supuesto, apoyando la dependencia para todas aquellas personas que necesitan una ayuda extraordinaria en sus últimos años de vida. Es vital que podamos conjugar, y al fin y a la postre estamos hablando de calidad de vida de las personas, de todas. Por otro lado, pienso que también es importante recordar que las pensiones mínimas con los gobiernos socialistas se han incrementado siempre de una manera notable. 247 euros aumentaron esas pensiones. De 526 llegaron a alcanzar los 774. Eso también mejoró la vida de muchos mayores y muchas personas. Persona és Jaume Ferrer i Pellicer, Esquerra Republicana del País Valencià. Moltes gràcies per haver-nos convidat a estar així i bé, volia exposar així en el poble de Joan Fuster en una data molt especial la funció important que desempenya el sistema de pensions en un estat de benestar. És fonamentalíssim. És una pata de l'estat de benestar, tant el sistema públic de salut com l'ensenyament i com ho és també el sistema de pensions, sense els quals un estat de benestar no existeix. Hem de dir que també hem d'agrair, i així és una prova ben palesa, que hi ha unes samarretes grogues que signifiquen la lluita que hi ha hagut en el conjunt de l'estat espanyol per la lluita de les pensions, la revalorització de les pensions. L'augment que s'ha produït de les pensions no ha vingut per gràcia de tal, ha vingut per gràcia de la mobilització, per gràcia de que els partits se n'han adonat que si no rectificaven la seva política, aquells que havien pres una sèrie de mesures segurament serien castigats per l'electorat de certa edat. I és lògic perquè tenen i tenim tots el dret de vot. Per tant, jo crec que hem de recordar allò que s'ha fet en la trajectòria. No hem de mirar allò que diuen, sinó també allò que hem fet. Va haver una reforma, la del 2011 i la del 2013. Jo dic que Esquerra Republicana es pot veure en els llibres, els actes de sessions, quina ha estat la seva posició. Evidentment, ha sigut favorable al manteniment d'un sistema públic de pensions i favorable a la revalorització de les pensions i contrari a l'índex de sostenibilitat, que és una manera d'introduir una reducció del valor de les pensions de la gent que es retira a una determinada edat. El sistema no sols no deu de tindre retalls, sinó inclusiu, s'ha de millorar. I vull parlar així que hem parlat tots, però al final encara queda un sector del qual no hem parlat i a mi a vegades xafant els juzgats em toca viure. Mateixa és el sector dels autònoms. El sector dels autònoms té un sistema de total discriminació en la seguretat social. Per exemple, en les bases reguladores, quan una persona està en règim general, cotitza en el període ICE. Els autònoms, la base de cotització s'integra 0. Una persona que té una limitació, un accident, pot tindre la invalidesa permanent parcial. L'autònom cotitzant per la mateixa no en té. Vull dir-te que hi ha una discriminació en el sistema i aquestes injustícies que estan vigents avui s'han de millorar per estricta justícia social. S'ha dit que efectivament per a repartir, perquè en definitiva estem parlant de repartir les pensions, és repartir la redistribució de la renta, cal tindre ingressos, evidentment. Aquelles persones que guanyen al mes 8.000, 10.000 euros, no és lògic que a partir dels 2.000 o 3.000 euros no cotitzen. És injust quan aquell que està cobrant un salari mínim li fan cotitzar sobre un 40% a l'empresa i al treballador. Això és injust, perquè el que cobra més és totalment injust.
també si estem parlant de seguretat social, això parteix d'un sistema d'assegurança. Tots penseu també, quan uno té accidents en el cotxe, la companyia de seguros li augmenta la prima que paga. És normal que aquella empresa que utilitza la contractació temporal i a temps parcial, el tipus del topall siga diferent i, evidentment, que perquè té més risc va tindre més gent que va enviar al paro. I aquesta gent, i sé que vol beneficiar-se de poder-lo enviar al paro més prompte, ha de tindre un topall, un percentatge major en la contratació. És lògic, com seria en qualsevol seguro. Aquella empresa que manté el nivell de treballadors fixos ha de tindre un tractament diferenciat. Certament també, jo no he estat en el Parlament ni penso estar, però bueno, veurem. El que sí que vinc a dir és que els ingressos que rep la Seguretat Social són per pagar les pensions. De vegades les pensions no arriben al mínim i l'Estat ha de completar aquesta pensió a un mínim. La diferència entre el que ha contribuït aquesta persona i el mínim s'ha de cobrir impostos. I fins així puc llegir. A continuació, Salvador Campillo, pel grup independent Sueca Perelló Marell. Bona vesprada. Jo de veres que no tenia que estar així, però Pilar vine i dona la teva opinió. Jo no tinc ningú partit darrere que tinga opinió sobre les pensions. O sigui que l'opinió és meva, personal i intransferible. Jo no sé, estic d'acord amb tot el que estan dient, per supost. Voldria potser fer una xicoteta de reflexió del que són les pensions. Jo crec que les pensions s'han portat mal des que jo tinc coneixement. Mal. Així s'han jubilat gent en 49 i 50 anys, gent que treballava en traje i estem pagant encara a nosaltres. I gent pobreig, que ha estat tota la vida treballant, sobretot en Sueca, llauradors, que estiguen cobrant 600 i 700 euros, doncs és que això no hi ha dret. Però és que l'Estat o el govern, no hi ha ningú govern que s'hagi dedicat a això. M'alegra molt que hagi comentat el moviment groc, el company d'Esquerra Republicana, perquè és de veure, si no ens haguem manejat, estaríem igual. Tots, la Minfo, tots tenim igual, no, el moviment és extraordinari. Tot el que han fet ara sí, que està fent tota Espanya, en el País Basc i tot, és extraordinari, si no ens va haver menjar ningú. L'Estat el que vol és el benestar d'ell. No l'estat de benestar, el benestar de l'Estat. I això hi ha que dir-ho, perquè en totes les empreses de l'IBEX, n'hi ha gent col·locada, les portes giratòries existeixen, hi ha gent col·locada ahí dins, cobrant uns milions que no tenen ningú per què cobrar-ho, i llevant totes de les butxaques de nosaltres. Això és el que... Esto es lo que tienen que defender. Jo crec que jo estic d'acord amb el que han dit fins ara, tècnicament és això, que 60.000 euros que tenen la butxa, molt bé, perfecte, però el que tenim que luchar és contra les decisions que pren el govern. Perquè tots els governs, ningú s'ha dedicat a dir, mira, anem a llevar les portes giratòries que tant existeixen en aquest país i anem ara a dedicar-nos a governar i a gestionar bé els diners que tenim. I gestionar bé són els 9 milions, 10 milions de jubilats que tenim ara sí, que tenim que tindre en compte que els picos de treball, els picos de feina, són des de temps immemorial el tiempo de 7 anys de vacas flacas i 7 anys de vacas gordes. I és així. Anirem ara a patir, tindrem que patir ara. I qui resoldrà els problemes dels jóvens? Els jubilats, com fet fins ara, que han pagat els problemes, la falta de diners que tenien els nostres jóvens, que han estat en el paro i n'hi han anat molts i continuarà això és grave, però continuarà passant el que ha passat des de l'any 2007, el 2008, 2009, 2011, 2012, la crisi tan forta que l'aguantaren els jubilats. La crisi l'aguantaren els jubilats. Per això vol dir que el que fa falta, si fa falta, anem davant del Congrés dels Diputats i ens plantem allí i diguem prou ja està bé de fer el sinvergüenza, ja està bé de cobrar tants diners, ja està bé tanta empresa
que no existeix per res, tantes coses que piqueu, tant d'assessorament, tantes històries, i plantem cara ja perquè som un quart de la població espanyola i estem molt abandonats. Gràcies. Jo penso que com no ha fet ús de tot el temps que tenia, té al seu favor 1 minut i 30 segons, per si es necessita en algun altre moment. A continuació, José Luis Rivera Sos pel PP. Hola, bon. Sí, sí, això se refleja el tot. Acosta't el micro. Vale, moltes gràcies. Ara sí que se veu. Bueno, moltes gràcies, Pilar, i a tot el moviment que estic representant en Sueca i la comarca. No se sent? No, veurem ara? És que això s'havia apagat. Bueno, doncs moltes gràcies. Tal com li vaig permetre a Pilar, quan se mos convida al Partit Popular per assistir a aquest acte, jo ho fiquem a la presidenta, el portaveu, fica en contacte amb València perquè no sabem quines persones pareixia que eren, tal com queda clar, uns companys un poc que no foren polítics locals. Al final jo havia estat col·laborant en algunes qüestions de tema de pensions en el partit en València, decidís València que sigui jo, per això vull que expressar públicament que no és un partit, un polític local no significa que no s'apreci a l'associació, sinó que estem directament amb vosaltres. Dit això, perquè quedarà clar, si el nostre partit ha dit que vaig ser el de Sueca, sinó que han confiat en mi, del qual estic molt agraït. Bueno, com tal que sabem, hem estat així parlant i a mi me queda molt l'atenció un poc que la radiografia general del tema de les pensions en gran mesura, quasi tots coincidim. Tenim una disfunció en les pensions, s'ha tirat mà, parlant col·loquialment a l'auge de les pensions, a aquest fons. No anem a entrar ara perquè ens han explicat de tots els partits el per què ha arribat aquest moment, jo crec que no és el moment. Jo crec que el moment és de parlar exactament de lo que fica el cartell d'on estem i on anem. I per això nosaltres, en aquest cas el Partit Popular, presenta 500 medides en el seu programa electoral, que és un poble que jo crec que vostès volen sentir, sinó no perquè hem arribat així, perquè ara el que he de veure és que estem així, en aquest sistema que tenim, i el que és, què és el que hem de fer esta pròxima legislatura, de cara a que aquestes pensions que s'estan cobrant siguin les més ajustades i més dignes possibles. Jo només pense, quan vaig conèixer el moviment, me paregué un terme molt apropiat, el de la dignitat, perquè a vegades les pensions poden ser en base al sistema que tenim justes, en base a la legislació que tenim, però no significa que siguin dignes, perquè una pensió escassa de 670 euros, una persona malament pot viure en aquests diners. Per tant, jo penso que, a més, quan parlem de pensions que estem parlant a nivell nacional, també a vegades jo penso que els polítics locals, els autonòmics, devem fer baixar, i en la medida possible, aquesta pensió, diríem, estirar-la el màxim possible. És a dir, que aquesta pensió, que són de 670 euros, intentar que nacionalment siga més llarga. Després explicarem en el nostre programa com està. Però a més jo penso que els municipis, l'autonomia, les províncies, també poden fer coses perquè aquests diners duren el màxim possible. Si, per exemple, si dues persones que són jubilades, que viuen d'una pensió, una persona al seu càrrec és escueta i al final estem pagant el mateix, per exemple, de basura o de contribució en una única vivenda que una família numerosa, quan s'està fent gastant més recursos, doncs ahir no estem fent tampoc justícia social. A mi seria interessant, per exemple, una de les propostes que nosaltres portarem de cada les pròximes eleccions locals, especialment això, si aquestes contribucions i l'IBI, que parlem, la contribució, el que és a més el tema de basures i demés, s'adapten a la realitat social de cada família i especialment en els pensionistes. Al final podem estar parlant de pocs diners. Imagina que d'un pis que es paguin, per exemple, 600 euros d'IBI, al final podem baixar-lo a 300 i tenim 300 euros més a l'any, per dir una forma gràfica, que tampoc és molt, seran 25 al mes, però ja tenim 25 euros més. O sigui que jo penso que això de que estem desviant els temes a nivell nacional, una pensió i ahir, a casa no. Penso que els municipis directament es tenen que implicar en aquest sentit. I d'això m'acabo. I ara, entrant ja en el tema d'aquestes 500 mesures que presenta el Partit Popular, concretament el que es refereix a pensions per aquesta pròxima legislatura, per aquest programa electoral, estan les mesures, quan vostès ho van veient, ho veuran que estan de les mesures de la 208 a la 213, i parlem, per exemple, jo crec que és un terme que tots han gastat així, que és el del diàleg social. Jo crec que és bàsic, el Partit Popular pensa en el diàleg social i especialment en el pacte de Toledo per saber on estem i poder tirar davant. I això el que busquem és buscar un equilibri dels comptes públics per aconseguir una sostenibilitat i suficiència. Perquè si això no ho aconseguim, anem mal. I així tenim que implicar tots els partits.
Jo penso que tots hem parlat quasi de lo mateix, que les bonificacions, que si crear empleo, és que si utxes i aquests recursos no els dotem, anem mal. I el Partit Popular ho té clar. N'hi ha que eixir d'eixe dèficit. Per favor, es prega silenci. Després jo contestaré amablement les preguntes que vostès me formulen. Totes, sense ningú dubte. N'hi ha que fer eixir d'eixe dèficit. La medida, per exemple, la cosa nova és garantir el poder adquisitiu de vostès. Si s'ha parlat de com aquest poder adquisitiu s'ha de fer. És veritat que si s'ha parlat d'aquest famós 0,25 que vostès tenen tatxat, tota la raó del món. És veritat que aquestes reformes que pensen que ja estan antiquades perquè eren un moment puntual... Sí, moltes gràcies. I finalment, Asunción Sánchez per Ciudadanos. Bona vesprada, sobretot moltes gràcies per haver-nos convidat i fer aquest debat. Bé, jo jugo en desventatge perquè ja ho han dit quasi tot, però el nostre partit aboga principalment per fomentar la feina. Sense feina no pot haver pensions perquè necessitem gent que treballi. I a més parlem de la gent d'ara i la gent del futur. Els nostres fills també tenen dret a unes pensions. Aleshores, sense una vida laboral digna no puguem tindre pensions dignes. No pot ser que hi hagi un 18% de paro. I aquesta gent, qui la manté? Vostès, la majoria, molts de vostès segur que tenen fills, nets que no tenen feina. És fonamental la feina. Després, és molt important també l'educació. El que no pot ser és que hagin hagut 6 lleis sobre l'educació des de la transició. Cada govern que ve, una. Doncs no, tinguem que posar-nos d'acord. Perquè és fonamental l'educació i la formació dels treballadors. La FP, la gran oblidada, aquella que diuen el que no val a la FP, això no pot ser. Moltíssimes empreses estan demanant tècnics, però n'hi ha que invertir en la formació professional. Una altra cosa, transparència. Ningú sabem el que anem a cobrar en un futur. Això tampoc pot ser. Són diners nostres. Nosaltres hem treballat, estem cotitzant. Tinguem dret a saber el que ens correspon. Una altra cosa és ampliar la flexibilitat i els anys per al càlcul de les pensions. Hi ha hagut gent que està treballant tota la vida i ara, en l'època de crisi, la cosa li ha anat mal, no ha tingut feina, ha tingut una feina pitjor. Què passa? Que com el càlcul és el que és, s'han vist molt perjudicats. No és just això. I també, si una persona vol treballar, aunque estigui jubilat, per què no pot treballar? L'esperança de vida és més llarga, hi ha gent que està molt bé, no són els mateixos 65 anys d'ara que de fa 30 anys. Per què no? Nosaltres, per exemple, en els emprendedors, la llei d'emprendedors, el jubilat que hagi estat donat d'alta com a emprendedor, si té un assalariat pot cobrar el 100% de la jubilació, estarà al 50%. És gent que està i té ganes, per què no? El reste ja ho han dit tot. Gràcies. També per vostè 2 minuts, o sigui, per a parlar després no les respostes. Ho tindré en compte, ho recordaré. Bé, ara la segona part serà una sèrie de preguntes que jo us demanaria, per favor, que foren breus, perquè és només, en la majoria dels casos, sí o no. O sigui, aniré fent una pregunta i cada partit que vaig a contestar. I a continuació tinc així una sèrie de preguntes que han escrit les persones presents, algunes de les persones presents, i que es faran. Algunes van adreçades a tots, però altres a totes, i altres, però altres només van adreçades a alguna persona representant del seu partit. Per tant, comence. Si volen vostès, en el mateix ordre. O al revés, anem a fer al revés. Comencem per, jo ja crec que recorde més els partits que els noms. Perdonen el meu començament d'Alzheimer, que és l'edat. A veure, pensen, començarem per Esquerra Republicana del País Valencià. Pensa el seu partit derogar la llei de les reformes laborals del 2011 i 2013? És a dir, les de les pensions de José Luis Rodríguez Zapatero i Mariano Rajoy, respectivament. Si tenim la possibilitat, sí. N'hi ha elements de la reforma, alguns elements que eren positius, però globalment les reformes, i hem de dir, com ho ha dit el company d'Esquerra Unida, la reforma, moltes van ser, les del 2011, van ser amb el consens
de sindicats, és a dir, el Pacte de Toledo es va respectar. La de 2013 va fer sense respectar el Pacte de Toledo. Jo pregaria si no, si pot ser. Sí, parcialment. La mateixa. Pensa el seu partit derogar la llei? Estem Esquerra Unida del País Valencià. Sí, sempre ho hem defensat i si de fet en esta legislatura no s'ha pogut avançar en això ha sigut perquè n'hi havia un partit que era vital per a tindre majoria per a reformar això, que és el PDeCAT, que se negava sistemàticament a fer cap reforma o cap modificació d'això i per això en esta legislatura ha sigut impossible avançar res en aquest sentit. Continuem amb grup independent Sueca Perelló Mareny. Sí, no? Com he dit abans, jo no tinc ningú que representi dalt i el meu part no tinc competència sobre això. Jo vull el millor popular, pues ja està. A continuació... Compromís. Sí que els derogaria. A continuació, Pepe. Sí, en el sentit de que s'ha de millorar al llarg adequat en el seu moment. Però sí que això necessita una reforma perquè sembla un altre impàs en el tema de les pensions. Una reforma no, una derogació. PSPB, PSOE. Sí, Ciudadanos. Sí, i se m'ha oblidat antes una cosa, que em pareix humillant les cartes que ha rebut familiars meus dient que es pujaven un 1,5, un 2 euros la pensió. És que se m'ha oblidat dir-ho. Com tinc temps? Exactament. Unidas Podemos. Bé, aquestes persones que ens acompanyen aquí pensaran que estem tots d'acord en tot. Estic assombrat. Jo també. La meva resposta és sí, i els demano a vostès que miren una mica aquests anys els fets. En política s'ha d'estar els fets. La resta, parole, parole, parole. Continuarem una temporada, si no, ja després ho canviarem. Pensa revalorar el seu partit les pensions segons l'IPC real? Esquerra Republicana del País Valencià. Com a mínim l'IPC real, com a mínim, perquè hi ha les mínimes que s'hauran de revaloritzar més que el mínim real, perquè estan molt baixetes. Esquerra Unida. Això és el que es tindria que fer i per a garantir-ho en qualsevol cas incloure-ho en la Constitució. Grup independent. No n'hi ha prou en aquesta medida, s'han de ficar més diners. Compromís. Sí, com a mínim, efectivament. PP. Sí, punt 2 és nou del nostre programa electoral. PSOE, PSPB. Sí, nosaltres volem l'IPC, però també per a les pensions mínimes volem que la revalorització sigui major i també per a les pensions de viudetat, que són les que estaven menys afavorides durant tots aquests anys. I a més, en la comunitat valenciana, com ha dit, que siguin complementaris en la renta valenciana incluso. Ciudadanos. Sí, com en queden minuts, també dir que l'anterior govern van pactar els pressupostos del 2018 i van pujar un 3% a les mínimes i a les no contributives. Unidas Podemos. Sí, sense cap dubte. Les pensions s'han d'actualitzar d'acord amb l'IPC. No hi ha dubte d'això. Esquerra Republicana del País Valencià. Com pensa el seu partit resoldre el dèficit de la Caixa de la Seguretat Social si arriba al poder, si arriba a tindre representants i quota? Pensem, lògicament, establint una sèrie de mesures que he dit abans que s'ha tallat el temps, a través de fixar unes mínimes cotitzacions perquè això entre en el fons, llevar el topall que tenen per a que la gent que cobra sous més elevats no tinga limitació i pensem que també a través d'impostos, justament per cobrir aquelles que són les pensions mínimes, que és el que cobreix l'Estat, que per la seva contribució no han arribat al mínim. Esquerra Unida. Com dit al principi de la intervenció, és tot això i la lluita contra el frau i en últim cas millorar també la part que es dedica a pagar la despesa de gestió que s'hauria d'assumir en els impostos generals de l'Estat. És a dir, necessitaríem prou de temps en fer això, però jo me queden les mesures que han proposat els sindicats i que dugueren al Congrés dels Diputats fa un parell de mesos. Passa. Bueno, jo ja també... Compromís.
Bueno, jo crec que ja us fa falta que cada vegada ho diga o ja ho veu. Ja hem quedat en la de millorar el mercat laboral, jo vull sentir una sigui fet, és un tema de pagar a més diners, millorar el mercat. Però jo crec que hi ha una altra cosa que encara no hem entrat, perquè hem entrat a coses molt concretes i molt tècniques. I és que jo crec que si se vol, se pot. Jo crec que també és un tema de prioritats. Doncs les nostres prioritats no serien rescatar autopistes, no seria rescatar la banca i no seria gastar-nos, per exemple, tants diners en armament. Jo crec que això és molt important. A més de no gastar, a més de replegar els diners, tindre clar en què es volen posar i no pensem que se tinguin que rescatar les autopistes. Sí, la nostra postura, i jo penso que això és així, l'única forma d'omplir la caixa és a través de l'empleo, bàsicament. És una política d'empleo real, de forma tal que augmenten les cotitzacions, augmenten el mercat laboral de millor forma, de forma tal que aquest dèficit i aquesta disfunció que està fent-se se recuperi i les pensions es puguen mantindre e incrementar-les. Gràcies. Sí, nosotros como partido ya definimos 2 impuestos para las transacciones bancarias, porque pensamos que la banca se le dio 77.000 millones de euros cuando se tuvo que realizar el rescate para que miles de familias no perdieran sus ahorros, entre otras cosas. Y ahora es el momento de que devuelvan, que vayan devolviendo. Solamente han devuelto 15.000 millones y por lo tanto es el momento para que ahora que ya tienen balances positivos, que empiecen a ser solidarios con el resto de los ciudadanos y ciudadanas. La revisión del topaje, evidentemente, también se debería hacer para ver a aquellas personas que ganan más de 3.500 euros, que es la cantidad topada, qué aportación tienen que hacer a la seguridad social. También la lucha contra la economía sumergida, porque todos los trabajadores y trabajadoras deben de contribuir al sostenimiento del estado de bienestar de este país, entre ellas las pensiones. Y sobre todo quisiera decir algo muy importante. Pensamos que es fundamental que el acuerdo que se alcance para las pensiones sea dentro del foro del Pacto de Toledo, porque es lo único que condicionará después la voluntad de todos los gobiernos que puedan venir y darán estabilidad y seguridad a todos los pensionistas y las pensionistas. Con el consenso de todos los grupos políticos y con el consenso también de los agentes sociales, de los sindicatos y también de los empresarios, que son los que tienen que contribuir en buena parte al sostenimiento también de las pensiones de este país, porque corresponde, es de justicia. Pues como ya hemos dicho antes, mediante el empleo habrá más cotizaciones y también pensar en la natalidad. Tenemos que llegar a un acuerdo y que la gente pueda conciliar la vida laboral con la familiar. Si no, no hay hijos, y si no hay hijos no hay gente para trabajar. Y sobre todo, no subiendo impuestos. Unidas Podemos. Aquí hi ha dues coses. La primera, s'ha comentat, s'han d'incrementar els recursos del sistema de seguretat social. Això vol dir actuar sobre les cotitzacions, sobre les bonificacions, sobre el frau. Hi ha, però, una segona cosa que és molt important. Efectivament, el mercat de treball, crear ocupació, però, home, no qualsevol ocupació. Vostès creuen que amb el mercat laboral que s'ha creat, amb els contractes i els salaris que li estan pagant a la nostra joventut, és possible mantindre el sistema de pensions? No és possible. No hi ha manera possible de fer això. Una ocupació de qualitat. Si em permet la moderadora, només una dada, perquè en matèria recaudatòria està passant una cosa assombrosa. En la Seguretat Social, des de fa un temps, creix l'afiliació a la Seguretat Social, hi ha més gent treballant i baixa la recaudació. Però com és possible això? És una paradoxa. Per què? Perquè s'estan pagant salaris de misèria. La idea central que vostès han d'entendre, sense treball digne per a la nostra joventut, no es pot mantenir el sistema de pensions. Ara bé, en faré 6, per exemple, d'allà cap ací, després les 5 restants d'ací cap allà. Ara en venen dues que jo crec que si no és suficient. No ho sé. Rebaixarà el seu partit l'edat de jubilació als 65 anys? Sí. Hem de recuperar-ho, sí. Sí. Pues no ho sé, jo crec que és sincera. A què enganyar a la gent? No ho sé. Em sembla molt bé, exacte. I crec clar, a mi m'agradaria que se quedara als 65 anys, però no ho sé, el meu partit ha dit que vol que se faci un consens en el tema de la reforma... No se sent, no se sent. El meu partit el que vol és una reforma del sistema de pensions, blindatge en la Constitució, garantir la continuïtat en el temps i el Pacte de Toledo.
I lo de l'edat de la jubilació és algo que queda per determinar de la mateixa manera que una altra variable que queda per el camí, que és quants anys se tenen que tindre en compte per a calcular la pensió que li correspon a una persona, tenint en compte que els últims 15 anys per una persona, pels majors de 50 anys, poden ser lamentables. És un tema que també se tindrà que revisar. I això s'ha de fer, evidentment, en una proposta seriosa a la ciutadania. Jo encara no la tinc i, per tant, no puc contestar. Sí, rotundament sí. Hi havia una pregunta que me l'he saltat perquè l'havia subratllada. Està d'acord el seu partit a blindar les pensions en la Constitució? Sí, és necessari. Ja ho he dit abans, lo que cal blindar és la revalorització, sobretot. Sí, jo crec que no porten exactament en el programa, però sí, a més està l'increment de l'IPC o més. Pepe? Sí, estava repassant l'artículo. L'artículo és clar, jo penso que ja estan blindades. Otra cosa són el tipus de... Sí. No. No estan blindades. No estan blindades. Cal una explicació. Les coses tenen la seva explicació. Altra cosa és potser un blindatge plus, però que està el sistema reconegut i tal. Sí, altra cosa és com es tingui que fer perquè les pensions siguin dignes, que això no és matèria constitucional. Però que estan blindades, baix el meu criteri, a més professional, entenc que sí, perquè ho estan mirant. El 43 i el 50, si no recordo mal. Per a mi sí que estan blindades. Però, el que és blindar el sistema de revalorització, que no és matèria constitucional, que és diferent. Que vostès es preocupen? Per supost, a mi també me preocupa. Però no és el que estem parlant. Ara s'ompli molt la boca del tema de la Constitució. Però jo penso que el tema del blindatge i les pensions en quant a revaloritzacions no és matèria constitucional. Tal com estan, ho estan. Altra cosa és que portem un plus. Se pot parlar. Però jo entenc que sí que estan. Gràcies. Nosotros, además del blindaje del sistema público de pensiones y del mínimo en la revalorización para garantizar una cierta calidad de vida, que eso sí que se puede, pensamos que sí que se puede hacer en la Constitución, también queremos que se blinde el fondo de reserva, para que solamente se pueda destinar para aquello que corresponde, que es para el pago de las pensiones, y que no vuelva a ocurrir lo que ha pasado en estos últimos 7 años, que ha desaparecido 66.000 millones que hubieran dado mucha seguridad a los pensionistas. Nosaltres que sí. Sí, perquè el que ens han demostrat aquests anys és que les eines constitucionals en la nostra Carta Magna no han sigut suficients per aturar les reformes que s'han produït i, per tant, cal replantejar alguns paràmetres bàsics que vagin en la línia de garantir els drets fonamentals dels pensionistes al més alt nivell polític i constitucional. Per tant, sí, i ho portem en el programa i considerem que és el camí correcte per això. Mantindrà el seu partit la jubilació anticipada al 100% amb 40 anys o més de cotització? Sí. Sí, ho hem defensat sempre. Sí. 40 anys cotitzats, sí. Una barbaritat. Ja ha cotitzat prou. Penso que és la mesura adequada, que a més estem ara en un nivell més baix, penso que és la mesura adequada. Volem que arriba a 40 anys cotitzats, si no el mercat laboral que hi ha. Tal com extrem, el mercat laboral avui actualment, els joves que estem en plan d'estudis universitaris, fem més i més que exigeixen al mercat laboral als 24, 25 anys, molts d'ells, y 40 de pagamos el 65, ¿de qué estén parlant? Si sean realistas. Nosotros sí que llevamos eso en el programa electoral, pero además queremos hacer una revisión de las jubilaciones anticipadas de determinados sectores, algunos de los cuales ya han desaparecido, como por ejemplo prácticamente ha desaparecido el sector minero, aunque evidentemente merecían el sector, y queremos incorporar algún otro sector para el tema de la jubilación anticipada, como por ejemplo las mujeres trabajadoras que hayan estado durante toda la vida cuidando a sus hijos grandes dependientes. Sí, i a més nosaltres volem elegir la manera per a fer el càlcul dels anys cotitzats. Per lo que deia abans, si t'han pillat els últims, mal, que no compten.
Sí, nosaltres presentarem una proposició de llei en el Parlament per a una reforma integral de les pensions i anava precisament en aquest sentit. El que nosaltres plantejàvem i plantegem, i tenia una memòria econòmica que demostrava que no seria una mesura especialment costosa, la societat jo crec que l'entendria i estaria en condicions de portar-la endavant. El que nosaltres plantejàvem era que en les carreres llargues de jubilació, nosaltres plantejàvem a partir de 35 anys, pogueren jubilar-se anticipadament a partir dels 61 anys. És a dir, vostè, quan ja té 35 anys cotitzats, ja ha cotitzat bastant, si vol vostè ja se pot jubilar. Però compte amb una cosa, jubilar-te sense penalització, perquè aquí tothom estem a favor de la jubilació anticipada, però el que no es diu és que si te jubiles anticipadament te foten un mos en la pensió del 20%. El que nosaltres plantejàvem és a partir de 35 anys cotitzats, vostè amb 61 ja se pot jubilar perquè és el just i a més no seria especialment costós. Està d'acord el seu partit en el fet que les pensions mínimes igualen el salari mínim? A veure, com a compromís de legislatura, nosaltres no plantegem això. Com a compromís de legislatura, el que nosaltres plantegem és una renda garantida de ciutadania d'ingressos bàsics per a totes les persones que no tenen ocupació o que tenint-ne no arriben a aquest nivell mínim que nosaltres hem situat en 600 euros. Per tant, creguem des d'un punt de vista polític, com a posició política, que s'ha de tendir a igualar les pensions mínimes amb el salari mínim, però com a compromís de legislatura i sobre la base de la memòria econòmica que li dona sustenta al nostre programa, el que nosaltres plantegem és aquesta renda mínima de 600 euros que suposaria un increment de la pensió mínima i avançar en la línia de la Carta Social Europea. Nosaltres el que volem és una pensió digna. Yo ya lo he dicho también, ¿no? El Partido Socialista sobre todo lo que quiere es subir las pensiones más bajas para garantizar esa calidad de vida y luego otra serie de medidas que por ejemplo hemos aplicado ya aquí en la Comunidad Valenciana, como por ejemplo para las personas más mayores que tienen ingressos hasta un màxim de 18.000 euros els medicaments, per exemple, ja no tenen el copagament, tenen ajudes també per a la vivenda i, entre unes altres coses, ja el que ha repetit abans, o sigui, se volen complementar les pensions més baixetes que afectaran sobretot a dones, perquè és aixina, aquesta generació en aquest moment és aixina, però que el que volem és arribar a una pensió que sigui digna. Per tant, estem parlant de protegir i ajudar aquells pensionistes que tinguen uns ingressos per baix de 18.000 euros. Sí, la nostra proposta és el punt 211 del nostre programa electoral i és el càlcul d'aquesta pensió que siga real en base a tota la vida laboral, excloent si farà falta aquells períodes de crisi en què una persona pot estar en situació de desempleo o enfermetat, de tal forma que no siga uns anys sinó que siga tota la vida laboral d'una persona que permetisca donar la base real per a aquesta futura pensió. Gràcies. Nosaltres també estem d'acord en tendir a que s'iguali el salari mínim i la pensió, però a més, efectivament, com abans ha dit Concha, el tema de que sol ser les dones, nosaltres també estem especialment a favor d'incrementar les pensions de viudetat, que normalment són dones, i a més el tema de la llei de renda. El tema de la llei de renda és molt important, és que el govern directament, sense ser una competència, efectivament, en la llei de renda ha incorporat una altra, que és la de la complementarietat de les pensions. Estem parlant sobretot de les pensions no contributives, que entra d'ací 2 dies, però que a més estem parlant de les persones que cobren molt poquet, que arribaran a cobrar uns 551 euros. Imaginen-se vostès quanta gent ara mateix dirien que en el poble valencià n'hi ha. Doncs n'hi ha entre 10.000 i 11.000 persones que afectaran el suplement que el govern dins de la renda valenciana d'inclusió ha fet. És una verdadera barbaritat. Quanta gent de pensions no contributives està per baix. Això no es pot suportar. I per això, encara que aquest govern no té competències, directament, i tinguent en compte l'infrafinançament, que no vull dir-ho moltes vegades, però una vegada sí, hem fet una complementària.
a veure, seria un objectiu polític fonamental, no? Equiparar la pensió mínima i el salari mínim interprofessional. A ningú se li escapa que això en un curt termini és pràcticament impossible, perquè suposaria un increment de la despesa enorme. Però una reflexió a sobre. El sindicat dels treballadors de l'Agència d'Administració Tributària, l'AEAT, calculen que l'economia submergida en Espanya està anualment en uns 80.000 milions d'euros. Això és els diners que s'escapen a Hacienda, no els euros, a Hacienda. Penseu que enguany se gastarem en pensions 150.000 milions d'euros, és el càlcul que n'hi ha. Imagineu-se el marge de treball que n'hi ha per a treballar front a l'economia submergida, recaptar més i anar incrementant les pensions. És a dir, n'hi ha marge per a fer moltes coses. D'avui per a demà això no se pot fer, però en un horitzó d'uns quants anys se pot treballar molt. Nosaltres pensem que efectivament l'objectiu polític és tratar d'equiparar la pensió mínima al salari mínim interprofessional, però hem de dir que en estricta justícia el salari mínim interprofessional en este any, i no precisament per la negociació, perquè hem sentit ahir, i no voldria entrar en polèmica, el representant de Ciudadanos dient que el PP que si volia tornar al salari de 850 rebaixar el salari mínim, per la qual la recaptació baixaria, i hem de dir que efectivament el salari mínim... Perdone, nosaltres no, No, el PP. És un fet real, no real. Ho va dir... No, però no és real, no real. Perdona, vostè ho vaig sentir, algo vaig sentir. Ho dia per això, que el salari mínim ha pujat, el salari mínim ha pujat, i ojo, el govern havia dit que no podia pujar tant, però al final, com necessitava uns determinats vots, hi havia una determinada pressió, ha pujat a 900 euros. S'ha arribat ahir. Efectivament, ha pujat més, les pensions no poden estirar-se al mateix camí, però la tendència ha de ser això, perquè si el salari mínim, segons la Constitució, està per garantir una existència digna, tan digna és la del treballador com la del pensionista. I és el camí, i això pensem nosaltres. Jo us pregaria que ponen les breus, perquè són les 8:25 i jo sí tinc un muntó de preguntes per fer. Jo us demano, per favor, sí, no. Corregirà el seu partit l'esquerda escletxa bretxa salarial per raó de gènere en la pensió, que és un 38% inferior en el cas de les dones? L'esquerda de gènere en matèria de pensions té com a base l'esquerda salarial que es produeix en el mercat laboral. Menys salari, més temps parcial, més llacunes de contractació i de cotització, per tant, i això té com a conseqüència l'esquerda de gènere. Nosaltres hem presentat una proposició de llei per la igualtat salarial amb eines concretes per a tractar de reduir i de neutralitzar aquesta esquerda que efectivament es produeix. Era així, no? Sí o no? Sí. Sí. Sí, punt 2 estrelles del nostre programa. Això sí, es pot dir el punt del que apareix en el programa, clar. Si preguntem, si hem de respondre sí o no i tots estem responent sí, després jo no entenc què fem en el Congrés. Sí, evidentment, però ja vos dic, ho he dit abans. No s'ha pogut fer cap perquè ni Ciutadans ni Partit Popular ni sobretot el PDeCAT no volien tocar això. Entonces la resta de grups no tenien força parlamentària. Proposarà el seu partit derogar el copagament farmacèutic i tornar a introduir els medicaments retirats en el sistema de la Seguretat Social? Sí. Sí. Sí, ya lo hemos hecho. Sí. Sí, així ja ho hem fet. Sí, sí. Sí, però a més a més l'important és tenir un sector públic en el medicament que no guanyi diners sistemàticament com fan les empreses privades. Que sí que necessiten un poc, una resposta, però per favor, de veritat, o sigui, així sí que no es pot contestar sí o no. Què pensa fer el seu partit per compensar el poder adquisitiu perdut per les pensions des del 2011 fins al 2018?
17. Això és un poquet més llarga, però pensa en la resposta. El nostre partit, des d'un punt de vista programàtic, no contempla mesures que vagin en el sentit de compensar aquesta pèrdua de poder adquisitiu. El que nosaltres defensem és l'actualització de les pensions des d'allà, d'acord amb l'IPC real, per llei i en la Constitució. Anar pujant-les progressivament, totes de cop és impossible. És una medida que m'encantaria poder dir que sí, però és que no. Yo insisto, en principio está previsto la subida del IPC para las pensiones más altas y para las mínimas o las pensiones más bajas que están por debajo de los 800 euros, porque una pensión ahora está sobre los 800 euros las más bajitas, lógicamente apoyando las pensiones de viudedad, como ya lo he dicho, las no contributivas, y defendiendo también la renta, el ingreso mínimo vital, que sería fundamental que se implantara en todo el Estado. No es un tema que esté contemplado porque además supondría un plus para los presupuestos del Estado que en estos momentos están bastante justos, con lo cual es complicadísimo recuperar ese poder adquisitivo. Es decir, ese poder adquisitivo, por ejemplo, el 0,25 era cuando el IPC era negativo y a pesar de eso pagó ese 0,25. Luego se estableció el tema, va a establir el tema del IPC que portem nosaltres més el 0,50 quan menys, més altres factors de regularització, con lo cual lo que és aquest tipus de normativa que s'ha aplicat en un moment determinat no permet l'efecte retroactiu. Altra cosa és que dins del Pacte de Toledo així no es considerarà, però per exemple, si s'està parlant molt del Pacte de Toledo per Unidos Podemos, però és que l'últim Pacte de Toledo el que l'abandonar i el va dinamitar va ser president d'Unidos Podemos. Podemos el va dinamitar, perquè li permitiren i ha pactat tres vots particulars i al final va ser una esmena a la totalitat i això rebenta el Pacte de Toledo quan tots els partits estaven ja més o menys d'acord. En aquesta postura no avancem, des de luego. Gràcies. Nosaltres també, evidentment, pensem que és urgent perquè la pobresa en Espanya i, a més, especialment la pobresa infantil, la veritat és que són situacions horribles i per això, a més, una de les coses, perquè jo crec que és important que expliquem per què sí i què és el que, en quin nivell estem complint-ho. L'any que ve entrarà en la renda valenciana, entrarà també la complementària dels treballadors. Per què? Pues perquè hi ha treballadors fixes que són pobres i entonces necessitem un complement. Jo crec que és molt important i a més crec que la situació és urgent la revalorització. És evident que caldria treballar per a recuperar aquest poder adquisitiu perdut i és evident també que això fer-ho en un any és complicat, no dic impossible, però plantejar-se els objectius en uns quants anys i al llarg d'uns poquets anys se pot fer una recuperació de tot això. I que n'hi ha marge per a treballar i per a millorar la recaptació de la seguretat social, n'hi ha marge per a incrementar la despesa pública. En la pregunta no s'especificava el temps, només es deia si es pensava compensar, recuperar, o sigui, no especificava la pregunta en quant de temps. Pense que, com ha dit Ricardo, no a curt termini es poden revaloritzar. Per què? Perquè l'IPC, en aquest període que s'ha aplicat el 0,25, l'IPC ha sigut més elevat, però no ha sigut una brutalitat molt gran. Jo crec que estem parlant de quantitats xicotetes i d'estricta justícia, que no se puga fer immediatament, però no pot ser que sigui una injustícia que no es revise a llarg termini per poder restablir la justícia d'una revisió del 0,25 que era absolutament brutal i jo per a mi inconstitucional, encara que discrepe del company que la Constitució no blinda, perquè l'article 50 està en els principis rectores de la política social i econòmica que no vincula ni als tribunals de justícia ni al legislador. Per tant, al fer la llei conforme heu tingut, teniu la majoria absoluta, la manilla, girareu la paella com vos Yo discrepo per al·lusions, des del moment, que más lo que no podem és, el que acabé d'entendre jo com a company és que estàs dient que constitucionalment se diga als jutges el que tenen que dir. Me parece absurdo. O sea, en el país en el que estem y en el siglo en el que estem, que la Constitució blinde el tema a través dels jutges, me parece absurdo. O sea, pense que lo que hay que fer és que efectivament una bona legislació en el social, que no és mala, però és millorable,
un bon blindatge de les pensions des d'una funció des del pacte de Toledo, evidentment, i després els jutges tenen que interpretar que ho interpreten, no que estiguin a les rastigades. Estem en el segle XXI, per favor. Ara, clar, m'han demanat així, que com també per al·lusió s'ha dit que si se n'havia vist del pacte de Toledo, pues, per favor, resposta breu, però per al·lusió. Molt breu. Podemos, Unidas Podemos, no ha dinamitat los pactos de Toledo, no ens hem eixit de los pactos de Toledo, l'única cosa que hem fet és dir no a un suposat consens, a unes recomanacions que implicaven més retallades en les pensions que reben els pensionistes. Hem dit que no, i punt. I nosaltres estarem en els pactos de Toledo i arribarem a consens quan els pactos de Toledo servisquen per a complir el mandat de la Constitució. Pensions públiques i garantides per als ciutadans. I quan els pactos de Toledo s'enisquen de la Constitució, nosaltres no estarem en el consens. I ja és la realitat. La ciutadania, després de l'experiència de Grècia, que va votar en referèndum que no a un pagament i que després el seu govern va dir que sí a lo que li deia Europa, sospitem que depenem més d'Europa que de lo que es vote així. O sigui, és el que mana. Per això la pregunta és, davant de l'aprovació del PEP al Parlament Europeu el passat 4 d'abril, que com sabem la ciutadania és d'obligat compliment, com li va passar a Grècia en el seu moment, la deuda, per als països membres de la Comunitat Europea, què pensa fer el seu partit al respecte i quina serà la seva línia política front al sistema públic de pensions? Suposo que ara tots direm que votarem en contra. No. Nosaltres votarem en contra del producte paneuropeu de pensions. Creiem que són els interessos que gestionen els plans privats de pensions els que hi ha darrere de les reformes que s'han produït i en aquest moment estem estudiant quina ha de ser la resposta política des de l'Estat a la normativa europea que s'ha aprovat recentment i anem a veure la nostra posició política és contrària a aquesta normativa i a aquest tipus de producte i favorable a un sistema públic de pensions. Nosaltres pensem que si se té majoria parlamentària per a poder dur endavant les reformes de les pensions que se tenen que fer en Espanya, evidentment això suposarà un grau de responsabilitat suficient per a que sigui acceptat per Europa, perquè evidentment tindrà que fer-se els esforços impositius necessaris per a que el sistema de pensions siga financerament sostenible. Per tant, confiem en això i jo crec que és una proposta que el Partit Socialista liderarà en la pròxima legislatura i esperem tindre majoria parlamentària suficient per a poder dur-la endavant. En aquesta ocasió ha faltat un poquet, però suposa que tindrem majoria suficient. La recent aprovació el dia 4 d'abril dels PEPs estos famosos, al final el que tenia que transmitir és que això és un complement que estava venint sus productes determinats en moltes interferències i en molts països europeus i el que s'ha fet és homogeneitzar el tema perquè sigui per tots igual, de forma tal que una persona que sigui espanyola pugui passar el seu pla de pensions privat a un altre lloc pugui fer en total transparència. Això quadra directament en el nostre programa electoral, per exemple, en el punt 210, de forma tal que tu al llarg de la teva vida laboral tu pugues anar decidint en base a que tu teòricament te vas a jubilar quines són les teves ganes de ficar, per exemple, un complement per si veus que se te va quedar curt. Això no és d'obligat compliment, això és una cosa que algú pot fer de forma voluntària. El que se li dona en aquest acord dels PEPs és literalment que n'hi ha més transparència i que tots els mercats financers que a un li pot agradar o no li pot agradar, però estan ahí i són reals. Si es pot añadir o si es pot afegir o vol aportar, que tingui la claritat i la transparència de què és el que està passant en cada d'aquests mercats financers. No és obligat, no van a mermar les pensions públiques, no s'està atacant el sistema públic. Nosaltres som defensors del sistema públic, però n'hi ha un complement que ho poden fer. Així molta gent diu plans de pensions i més. I antes de tota aquesta història del PEP vinguera i no passa res. Però que sigui una cosa europea, per això ens ho van a ficar. No és així, és algo voluntari. Moltes gràcies. Nosaltres estem totalment en contra, però és que a més una de les coses que he plantejat abans és que a més estem en contra de que se puguen desgravar fiscalment els fons privats. És que a més d'això
quan uno se fa un fons privat té que pensar on van aquests diners. És molt important, no m'ha tornat. Entonces, no es vegem, defensem un sistema públic i defensem que deixa de desgravar el sistema, els fons privats. Els sistemes de pensions europeus dels països són molt diferents d'un país a nosaltres. Nosaltres tenim un sistema públic molt important i potent i altres països tenen sistemes mixtos o sistemes on la capitalització, és a dir, els estalvis propis que tu fas en una motxilla teua pròpia són més importants. És impossible aplicar una recepta conjunta per a tots, sobretot en Espanya, on els salaris mitjans són tan baixos. És a dir, a una persona de 30 i pico d'anys que està guanyant 1.000 euros al mes en fortuna, què li vas a dir si ha de pagar no sé quant de lloguer o d'hipoteca i tal, que se pot fer de plan de pensions? És a dir, nosaltres no estem en aquesta tessitura, nosaltres estem per defensar el sistema públic de pensions que tenim, un sistema públic en el qual els treballadors d'avui contribueixen per a pagar les pensions dels pensionistes d'avui i sobretot defensar que s'incrementi la capacitat de cotització i de recaptació del sistema. Bé, simplement he de dir que la normativa europea, si tenim alguna cosa que dir, el dia 26 de maig es vota al Parlament Europeu, que el Parlament Europeu, en definitiva, són representants nostres i tenim la manilla per poder decidir en quin costat volem estar, si volem estar d'un o de l'altre. I ahí, en definitiva, rau la sobirania del poble. El Parlament Europeu no ha de ser una institució llunyana que decideixen sense consultar així. Hem de pensar que el Parlament Europeu forma part i nosaltres formem part d'Europa. I moltes vegades hem vist que Europa, tot això que és llits, ha rectificat, no dic per pensions, però en tema de banca, en tema d'això, i així no han pegat el calbot precisament perquè així no anaven per la línia recta. Europa ens ha portat moltes coses positives i hem de mirar-les des del punt de vista positiu i contribuir i participar en ella per fer un sistema europeu millor. I efectivament també coincideix que el Ricardo, els sistemes de cada país són molt diferents un d'un altre i haurem de tendir en Europa a que hi hagi un sistema més homogeni de sistemes de pensions, però avui per avui no és possible i hem de tratar de fer-ho de la millor manera possible entre tots. Ara venen ja les preguntes que han fet diferents persones del públic. Me les han donat i en el mateix ordre que me les donen les llegiré. Hi ha alguna que no caldrà fer-la perquè ja s'ha preguntat entre les generals, possiblement perquè la persona que la feia no ho sabia. La primera és per a Héctor Illuecas que explique què és el PEP i què suposa el PEP. I a mi m'agradaria que cada partit diguera què és el que ha votat el 4 d'abril, si sí, si no o si s'ha abstingut. Simplement això. Què és el PEP i si s'ha abstingut o no s'ha abstingut, o ha votat que sí o ha votat que no. A veure, molt ràpidament, perquè això ens portaria a mitja tarda. Bàsicament el que intenta la normativa europea, com ja s'ha dit, és homogeneitzar el règim d'un producte europeu de pensions, d'un tipus determinat de pla privat de pensions, per tal de facilitar que pugui traslladar-se d'un país a un altre amb total tranquil·litat. Avui, un dels factors que s'entén que bloqueja el desenvolupament del mercat dels plans privats de pensions és que és veritat que cada país té una normativa pròpia i determinada i això fa difícil que si vostè se fa un pla de pensions a Espanya el puga traslladar fàcilment a França o a Alemanya, poso per cas. El que s'intenta amb això és homogeneitzar la regulació de manera que siga més fàcil traslladar-lo i el trànsit del capital d'un país a un altre. Tot això de manera molt pedestre i esquemàtica, em perdonareu si no... Clar, el problema és que això, a més d'explicar-ho, d'explicar el significat, s'ha d'explicar la transcendència política. Això el que vol, i no puc estendre perquè si no el moderador em renyirà, el que vol és fomentar els plans privats de pensions, el que vol és fomentar la protecció privada, la cobertura privada en l'última fase del cicle vital en detriment del sistema públic, i en aquest sentit nosaltres hem votat en contra. Quan estem parlant d'aquesta votació a Europa, no és un partit, sinó un grup de partits, per exemple, a l'esquerra,
o a la dreta o en el centre, no? Perquè ens entenguem. És així? Sí, sí, clar. Val. Vull dir que no és Unidas Podemos, sinó amb un grup de partits d'esquerres que han votat. Val. La pregunta, perdó, l'havia fet Cristina Pons. Ara una pregunta de José Martorell a Concha Andrés. Si pensen derogar les lleis 2011 i 2013 i si és així, per què s'abstengueren en la votació en contra d'establir el PEP? Jo crec que no té res que veure No, la són dues reforma... preguntes. Jo penso que són dues preguntes. La primera és la derogació de les lleis 2011 i 2013, que jo crec que vostè ja ho ha contestat abans. I després... s'ha de derogar les dues reformes, que sí que volem que se deroguen les dues reformes, dins del Pacte de Toledo, tenint en compte a tots els agents socials, els sindicats, els agents socials, i arribant un consens per a que doni estabilitat al nostre sistema públic de pensions. És que m'havia paregut sentir en la televisió a una representant del PSOE que havia dit que la del 2013 sí, però la del 2011 no, però no ho sé, ho hauré entès malament. Vostès en el tema del PEP es van abstindre, van votar que sí o van votar que no? Ho han entès vostè mal, perquè precisament n'hi ha una proposta que van presentar a les Corts el 18 de gener del 2011, que se va aprovar per majoria, presentada per el Partit Socialista, en la que en el primer punt lo que es fica es volver al consenso de 2011 derogando todos los cambios legales introducidos a lo largo de la legislatura 2011-2015. Entonces, vostè ho ha escoltat mal. I després el tema de l'abstenció, va vostè votar a favor, en contra del PSOE o el grup de Socialdemocràcia? Nosaltres votarem dins del grup de la Socialdemocràcia, crec que ho ha explicat també Sisto. Dins del grup de la Socialdemocràcia n'hi ha diferents països i, per exemple, n'hi ha països en sistema mixt. Entonces, suposa que s'arribaria a un consens en el voto per a aquesta qüestió en concret, que va ser abstenció. I vull dir-li també una altra cosa. Els països nòrdics, que són els que van per davant en el que és el sistema de protecció, en el sistema de benestar social, en molts d'aquests països n'hi ha també un sistema mixt. Entonces, nosaltres en aquell moment... En uns salaris de 4.000 i 5.000 euros. I uns impostos del 50%. Sí, del 50% per a tot el món. És una societat molt solidària. Pràcticament no n'hi ha economia subvencionada, perquè és diferent model. Però jo estic dient que m'ha preguntat la moderadora del per què de l'abstenció, perquè nosaltres estem dins del Partit Socialdemòcrata, dins del Parlament Europeu. Jo vull donar-los les gràcies, però me'n tinc canal que a les 9:30 tinc un acte en València. Gràcies. És que si hi ha una pregunta que no l'entenc, que és què pensen fer als seus respectius partits. No pregunta el què respecte al què, que és del col·lectiu Alzira, ho sent. Després... La puc aclarir. Sí. Estem parlant de la motxilla austríaca, que què pensaven de lo que era el sistema de la motxilla austríaca, que d'alguna manera estan volent ficar-la per baix. Bueno, així hi ha una altra, si volen, hi ha una altra que és, dels membres de la taula, quins són partidaris de que les pensions pugen segons l'IPC. Això ja s'ha dit, i lo de garantir també. Quin percentatge de pensió se li queda a la dona com a viuda en cas de faltar la parella? També s'ha comentat en la taula. Després, no dic noms perquè no l'han posat. Després, estaria vostè d'acord en que la gent major és la part més feble de la societat? També s'ha comentat. Els pareix moralment acceptable l'abandonament en què estaran abocats els jubilats si es porten a termini les polítiques de la Unió Europea respecte als pensionistes? Jo crec que això és el que s'ha comentat del PEP, no? I... Així, clar, una pregunta, però clar, és que esta és molt llarga. A veure, anem a fer les preguntes als individuals. Per a José Luis Rivera. I també, però ja, a PP i el PSOE. Sobre l'opinió de la motxilla austríaca. Pues era el que vostè estava comentant. Correcte. I després,
És que, clar, les altres preguntes que queden són explicar els pros i els contres del Pacte de Toledo, explicar els pros i els contres del Pacte de Toledo, que això és llarguíssim. I després en quedava un altre per a Héctor de Podemos. O sigui, que jo crec que ara seria la pregunta aquesta que es fa a José Luis Rivera, al PP i al PSOE, que és l'opinió sobre la motxilla austríaca, que a més respon a el que vostè també demana. Sí, correcte. Sí, el que m'he comentat. Per nosaltres austríacs estem parlant d'aquest sistema mixto que tenen, entenc jo, i la postura nostra no m'ha portat, però jo crec que és pública, notòria i coneguda, va ser un vot favorable, va ser un sí, i jo, el que havia dit Héctor, que pensé que havia coincidit més o menys la definició, però més clar, l'altre menys clar, però coincidim. Però no és això, la motxilla. No, que és parlant ara dels PEPs, ¿vale? Entonces, jo volia dir, el que estava dient, per exemple, Héctor, que a més, tot això que ho hem explicat, els dos crec que més o menys coincident, a més, esto després té algo que és molt important, que és la transparència. Que pot tardar o no ens pot tardar, podem contribuir o no podem contribuir, però resulta que el que sí que se dona en aquest sistema nou és transparència d'aquests fons, saber cada fons com està i on està situat realment. I ara el de la motxilla que els demanen a vostès, als dos partits. Pot concretar que jo no sé la motxilla austríaca. Sí, val, pues què és la motxilla? Pues que conteste el PP. No vol fer permís? Sí. A veure, el que passa és que això no té pròpiament a veure amb el tema de les pensions. Que si no té a veure hem de deixar-ho. La motxilla austríaca és un sistema d'acomiadament, de despido, que fonamentalment el que implica és capitalitzar l'acomiadament per a eliminar-lo com a factor dissuasori en les empreses en l'extinció de la relació laboral. És una espècie de despido libre subvencionado. Això se va incloure en l'acord entre PSOE i Ciudadanos l'any 2015 i el que es plantejava era subvencionar-lo a partir de les quotes a la Seguretat Social. Aquests són els fets. Jo soc radicalment contrari a aquesta possibilitat, la meva posició. En 2015, en quin estament? En l'acord que vostès signaren amb els Ciudadanos en el Parlament espanyol, en l'acord del Pacto del Abrazo que José Luis Ábalos comentava fa uns dies, entre les mesures incloïa el que s'anomena la motxilla austríaca, que és una espècie d'acomiadament en el qual desapareix la indemnització tal com l'hem coneguda i l'empresa va cotitzant una quantitat de l'1 i pico %, és el sistema austríac, no? De manera que tu vas ficant en la motxilla aquesta cotització que es va incorporant i quan tu t'acomiades és aquesta quantitat que tu portes acumulada la que d'alguna manera complementa la prestació per desocupació en el moment de l'extinció de la relació laboral i ja desapareix la indemnització dels 20 dies o dels 35 o del que siga, i a partir d'ahí tots els sistemes mixtos que es vulguin, però aquest és el sistema de la motxilla austríaca. Aquí, com que això suposava un sobrecost per als empresaris i estaven en contra empresaris i sindicats... Disculpa un moment, sí, en qualsevol cas no se votaria en cap lloc. No, va ser l'acord. Però no se va votar, és que tu has dit que se va votar No, si ho ha dit així no... i per Ciutadans. Si ho ha dit així... És que és una diferència No, important. jo el que ha dit és que... o el que volia dir, si m'he equivocat. Jo el que sí que recorde és que en aquest preacord, perquè al final no va eixir, sí que estava 7.000 milions d'euros per a l'ingrés mínim vital. D'això me'n recorde molt bé. Que vindria molt bé per tots els treballadors que s'havien quedat sense res, absolutament. S'havien quedat sense treball i tampoc tenien ningun tipus de prestació perquè havia acabat ja també el desempleo. Respecte a la motxilla austríaca, jo li demano a vostè que me doni l'oportunitat de mirar-ho bé, perquè la veritat és que no pense que tinga res a veure amb les pensions, i m'agradaria, a través dels meus companys d'ací del partit de Sueca, estaran encantats de dir-li el per què se va ficar en aquell preacord i per què no. Disculpen, però molt de gust d'això no perquè n'hi ha algo molt important que és el que passa en la pensió quan tu ja has consumit tot el que era el que anaves clavant en la Però la motxilla. pensió jo crec que està parlant... Sí, però és que no podem entrar... Jo sí que he estat mirant un poc, perquè sí que hi ha algo que tenia relacionat en el tema de les pensions. Pensava que no podia eixir el tema perquè és un tema que sí, en Espanya no està. Quan ha fet al·lusió al Partit Popular, a mi m'estranya perquè efectivament aquest preacord va ser entre... Està un poquet... Deixa'm a mi, que m'està parlant, deixa'm a mi un segon i si he de... Mira, escolten vostès, és que està a punt d'anar-se. I jo voldria fer una última pregunta... I és que li d'explicar això. Sí, perdone. Com a fet, que a mi m'estranya que se deixi al Partit Popular perquè efectivament aquest preacord va ser entre Ciutadans i el PSOE que no va rebre ningú puesto. Que pot tindre a nivell, perquè això sí que ha mirat el tema
al final les pensions, si això s'arriba, podria tindre incidència, efectivament. En aquests moments, com això no existeix, no tenim una incidència ni ningú temor Jo devia crec tindre. que la pregunta que li fan a Héctor Illueca sobre IPC real, tal, pensions blindades, ja ho han contestat tots els partits. Tornar a preguntar, em sembla. I els pros i els contres del Pacto de Toledo és que entra també coses de ball. Aquesta és una pregunta que faig jo personalment. Vaig veure l'altre dia l'entrevista que li feia un periodista al papa. I parlava el papa del pagament, de que ja era hora de que l'Església pagara tots els béns que té, que en són en quantitat. No s'han reformat el tema del concordat, des de fa ja molts anys, després de la transició. Si resulta que es tracta d'obrir la bossa per a que entren més diners de les pensions, estan d'acord en que l'Església Catòlica pague el que li toca pagar per a que augmente la bossa de les pensions? La pregunta és meva. Però crec que vostè és representant de Ciudadanos, així a Sueca. Podria contestar, per favor? Vale, i així ja se'n pot anar. Bueno, jo estic d'acord i a més estic d'acord amb això i amb moltíssimes altres coses amb el papa Francisco, perquè tinc un gran respecte pels seus ideals i pels seus principis. No soc una persona creient, però des de luego penso que aquests diners estan millor en la butxaca dels pensionistes, clar que sí. Nosaltres sí, a més, molts alcaldes i alcaldesses, jo quan era alcaldessa ho vaig intentaren que per lo menos pagaren el IBI, sobretot de les instal·lacions, que pagaren el IBI de sobretot de lo que eren instal·lacions que tenien una productivitat, no? Imagineu-se, jo soc de Montcà, ahí està el CEU, el seminari, intentarem, però no ho aconseguim, i pues sí, jo crec que és hora de que se... Sobretot si el papa ja ho ha dit, no? Hem d'obeir al papa. Els catòlics han d'obeir al papa. Obeir al papa tampoc, però coincidim en això. No sé si en base a lo que acaba de dir la companya, no sé si la pregunta me referida a nivell estatal o a nivell local. No, a nivell estatal. Ah, estatal, vale. Per això és que m'estava referint... No, lo que sí que està clar és que al final se té que haver una certa apertura, que els acords en el concord, en la Santa Sede són molt antics. Jo en l'època de la facultat ja estava, s'estudiava, a mi personalment me quedava un poc l'atenció, no ho acabava d'entendre, i totes les coses són per revisar, i penso que almenys és un bon moment ara. Esta sí o no? Esta és això, si en consciència un catòlic practicant, pues ha de dir que... Si la màxima autoritat eclesiàstica diu que sí, per què no? Gràcies. És que no dona temps, se'n van. Bueno, jo... Vale, curta, va. És que volia lo de dir que compensar. Per a les pensions no hi ha diners per les pensions. ¿Es posible llevar el IRPF hasta el cotizar 43 anys? Primera pregunta. Segunda pregunta. ¿Van llevar juegos vitalicios de gent que està cobrant una montonada de diners a canvi dels ciutadans, del poble? Segunda pregunta. Y tercera pregunta y concreta acá. ¿Y esos diners que tenien els paraïsos fiscals? Qui els treu a la solució? N'hi haurien diners per les pensions o no n'hi haurien diners per les pensions? Rapidez, que la gent se'n va. Bona vesprada. Està encès? Bona vesprada, soc Celia, candidata en Sueca. Bé, ho ha mirat en Google, que està tot, y fica, Rivera dice sentirse cómodo con las relaciones Iglesia-Estado, salvo por algún privilegio concreto. Se plantea eliminar el privilegio de no pagar el IBI o revisar determinadas cuestiones de patrimonio que no han sido resueltas. Per tant, Ciutadans té la possibilitat de que facin pagar el IBI a l'Església. Estan contemplant-ho, encara no han dit si sí o si no. I per desgràcia jo no mané res, perquè jo, el que jo opine, sabeu que jo així vote el que és millor per al poble, no seguir el que diuen d'alt. Per tant, tenen dos persones. Gràcies. Jo, evidentment, sí, hi ha que llorar-ho, i prova de fer, i prova, perquè a mi intenten donar-vos de vez en quan alguna prova, és que precisament només vam entrar en el govern, jo era directora general i li vaig llevar els convenis de Càritas i els convenis dels jesuïtes. Eren uns diners que tenien tots els anys sense avaluar absolutament per què. I en aquests moments segueixen tinguent diners, però ara se presenten els programes com es presenta qualsevol altra entitat i no ha passat res.
simplement que estan més controlats i tenen que justificar més. Carla Moré, però és que la part dels impostos és una part desconeguda però mínima. N'hi ha dos qüestions fonamentals. Una, la Iglesia Catòlica, que rep moltíssims fons de l'Estat, no rep comptes a ningú. Nosaltres hem intentat que li doni els comptes al Tribunal de Cuentas del Reino per a saber en què se gasta els diners que li dona l'Estat. No ho hem aconseguit i ahir han votat en contra el Partit Popular, Ciutadans, el Partit Socialista... Bueno, el Partit Socialista, recorda que se va establir. Però no hem aconseguit que s'insta que el Tribunal de Comptes pugui fiscalitzar els diners que se li dona a l'Església des de l'Estat. I són milers i milers de milions, quan el compromís que hi havia per part de l'Església era autofinanciar-se en un moment determinat i no ha aconseguit encara autofinanciar-se. Els sous dels retorns es paguen des de l'Estat. I d'això cal acabar. Per últim, està clar, nosaltres com un partit republicà la línia és lògicament que l'Església pagui els impostos i que efectivament ha de retre comptes si qualsevol entitat, per xicoteta que siga una associació cultural, ha de portar els comptes, li han de justificar això, perquè no la Iglesia Catòlica. Estem parlant d'una entitat que rep molt. I crec que allò que ha dit el Papa, el que passa que jo crec que allò que el rodeja també és poder que ell mateix, a mi fa la impressió que és el que... De totes maneres, recordem tots, i vostès saben més que jo d'això, l'Església és un autèntic paradís fiscal en aquest país. Moltes gràcies, ja sé que teniu molta pressa i que van a entrar en campanya, però espero que ja tingueu molt clar el que heu de fer en el vostre vot. És important.